Bon dia, esmorzadors i esmorzadores. Acabem d'esmorzar un gran esmorzar de forquilla a la població d'Aigua Viva, població on no podia faltar la sobretaula un bon cava, ja que aquí en Penedès el cava religió, com bé sabeu. A la meva esquerra tenim el Jordi Guillem, xef de renom aquí a la zona, on entre el seu currículum va quedar finalista de cuiner de l'any pel Fòrum Gastronòmic i també va ser capità de la selecció espanyola de gelateria, on el 2019, crec que va ser, 2018, perdó, van quedar subcampeons d'aquesta modalitat gastronòmica que és la gelateria. Jordi, molt bones. Molt bon dia. Bon esmorzar. Per si no sabeu, el Jordi és cosí meu i al vindre en aquesta zona el Jordi va dir no puc faltar en aquest esmorzar, si veniu a Terres Meves jo vull estar present. Jordi, dos preguntetes només o tres per veure com està el món de l'hostaleria, el món gastronòmic. Primer de tot, com heu viscut aquests any i mig llarg o 2 anys de pandèmia a l'hostaleria, com l'està vivint? Creieu que esteu al final del túnel? Han degut ser èpoques difícils, però com ho veus actualment? Com ho heu viscut? Home, la situació va ser molt complicada, perquè va ser dels sectors que més hem patit, però encara hi ha un sector molt més dur que és el sector de l'oci nocturn, no? I encara està molt pitjor que nosaltres. Nosaltres, la veritat, que ara la situació que tenim és bona, perquè a més podem obrir a migdia, nit, tinc uns horaris, però ja ens va bé tindre uns horaris, perquè a vegades s'allargava molt. S'allargava molt i si pots que digui la veritat, ja ens va bé. I el que hem fet és una mica la gent s'ha reinventat, no? Ha adaptat una mica els seus negocis, posant altres sortides, amb el takeaway, el delivery, i gràcies a això s'està salvant, no? Però ara que has dit això dels horaris i això del takeaway, que molta gent diu això ha vingut per quedar-se. Creus que això quan acabi i tornem a la normalitat al 100% tornarem a fer el que fem? O creus que això dels horaris al final quedarà, o això del takeaway que diuen que es quedarà? Jo, personalment, la meva opinió és que no, que som així i crec que tornarem, però com ho veus tu, això? Jo, personalment, tampoc crec que nosaltres no som com els Estats Units, un país que va a un altre ritme i en veritat, als Estats Units es menja pel carrer, hi ha molta cultura, és la cultura que tenen ells aquí. Nosaltres és una cultura de la siesta, nosaltres és una cultura de menjar i menjar bé i fer una migdiada com Déu mana. Perquè ens agrada. Són més de tradicions i això no canviarem. I menjar a casa no és el mateix. Sentat a una taula com avui aquí amb gaudit, amb el producte aquí recient fet, que fa olor cada braç a la coca, que fa olor a anís, això, el delivery, per molt que vulguem, no pot quedar bé. La sensació no és la mateixa. I jo crec que no s'allargarà massa. Jordi, una cosa més, ara més enfocada al nostre, que ens agrada, que és els esmorzars de forquilla. Tu ets un cuiner d'una altra ala gastronòmica, que és l'alta cuina, la cuina moderna. Com veus actualment els esmorzars de forquilla? Veus que va més, està com sempre, s'està modernitzant? Com veus els teus companys hostelers si aposten per aquest àpat? Jo crec que vosaltres ens feu vindre molta enveja, perquè quan veu la veritat dels models que us feu és un espectacle, i al final jo crec que el bo de l'esmorzar de forquilla, el bo que té és que normalment la gent que fa esmorzar de forquilla és el menjar autèntic, és a dir, és la cultura tradicional, la cuina catalana, la cuina de cada territori, i crec que l'esmorzar de forquilla té una identitat que no té la cuina normal, sinó l'esmorzar de forquilla ja penses en els callos, penses en coses a la brasa, saps? Vull dir, jo crec que s'està potenciant, la veritat que cada vegada la gent surt més també al camp, surt a disfrutar i esmorzen, no? I l'esmorzar de forquilla crec que ha de ser... Sí, són plats molt tradicionals. Sí, i això és autèntic, no? Trobar coses autèntiques. I per últim, quins creus que són els plats, els 4 o 5 plats que mai poden faltar en una oferta? Si tu agafes un restaurant que aboca, que vol promocionar els esmorzars de forquilla, quins creus que siguin els 4 o 5 plats que això no pot faltar en una carta d'esmorzars de forquilla? Jo crec que com a cuina catalana tenim el que és la llonganissa, no? Seques, amb mongetes, és un clàssic. Autèntic. Després podria dir que també els callos, la pipota, són uns clàssics. I d'aquí també la brasa, que
La que brasa, vol a dir, no? una bona brasa mai pot fallar. I sent de Lleida, uns cargols tampoc poden fallar. Se veuen a pocs jocs els caragols, però alguna vegada sí que te'n fiquen Però d'entrar i crec tal. que a Lleida crec que han d'estar, no? Sobretot la part de Lleida, que és el que diem de l'esmorzar de forquilla, no? Al final cada territori ha de mostrar la seva identitat. Has dit més o menys les plats que nosaltres creiem. Capipota i callos no poden faltar, evidentment, la bona brasa no pot faltar. Bonissa, El peix en seca és un clàssic. Doncs bé, Jordi, molt contents que ens hagis acompanyat. I res, esperem que quan vinguem al Garraf, que no sé quan anirem, com que te cau a prop de casa, igual tu pots Jo muntar. m'apunto, I s'ha de ser com avui, I al espectacular. lío. I al lío. Gràcies. Bueno, amics, Xef Guillem, un grande de la cuina. Salut! Adéu.